Què passa, Bigfoots? Com esteu? Espero que estigueu molt i molt bé. Avui passa una cosa molt gran, una cosa històrica, o com a mínim per mi o per nosaltres, perquè avui comencem una sèrie de directes. I no és una sèrie de directes qualsevol, perquè a més no estic sol, perquè a més passaran coses, perquè a més no estic sol perquè, primer, tinc un col·laborador o soci o digueu-li com vulgueu, que després us la presento. Però és que a més no estic sol. A la nostra taula vindrà gent a cuinar amb mi i a xerrar i parlem de coses. I avui tenim una persona molt especial per mi. Avui tenim un apassionat del cinema, un boig pels webs. Avui tenim un gran amic meu, avui us porto amb tots vosaltres, en Jordi Ciercó. Sí! Benvinguts a la nostra taula. Jordi Ciercó, podríem dir, no sé, fundador o cofundador o de Fin de la Història, un gran web de cinema que ara parlarem, us explicarem què és i tot això. O sigui que... benvingut. Gràcies, encantat. Encantat, sí senyor. Sigues tu mateix. Vinga, va, ho intentarem. Seu per aquí. Vinga. I fes el teu lloc. Bueno, molt bé. Primer convidat. Què és això? De què va això? Primer convidat. Va, us expliqueu una miqueta també. Aprofitant, avui he tirat cap a casa per estar una mica còmodes i estar bé, vale? I què serà aquest espai? Aquest espai és un espai on hi haurà cuina, on hi haurà cuina catalana, on hi haurà una mica de xerrameca. Parlarem amb el convidat, en aquest cas el Jordi, que ens expliqui coses de cinema i coses així. Hi haurà receptetes, hi haurà cosetes, vale? Sempre cuina catalana i cuina en català. Teniu el xat, podeu dir coses, vale? El meu col·laborador, que no puc dir encara qui és, perquè després us el desvetllo i us el presento com Déu mana, farà una secció molt xula, molt divertida, i ja està, ja estem aquí per disfrutar una miqueta. D'acord. Més endavant hi haurà regals, hi haurà coses. Doncs res, comencem. Com? Comencem? Comencem amb cosetes. Vale. Què vols? Vinga. El drap ens molesta. El drap ens molesta. Traiem aquest el drap. protagonista nostre invitat. Aviam, Què és? avui cuinarem. Primer presentem la recepta, vale? I la recepta d'avui, el protagonista serà el pebrot vermell. La cara del convidat i tot. És broma. No, el pebrot és un dels productes prohibits, un dels productes prohibits del Jordi, ho sé que fora el pebrot vermell. Avui no hi haurà pebrots vermells. Jo he disposat a entomar que faci falta perquè hem vingut aquí disposats, però home... No, avui farem una recepta molt senzilla i a més, com que m'he deixat la meitat dels ingredients, serà molt més senzilla encara. Molt fan de lo senzill, perdona. I avui farem uns ous rellenos. Perfecte. No em digueu que les nostres mares, les nostres arbres no deien rellenos. Sí. Són ous farcits. Ho sabem, català normatiu. Sí, gràcies. Però, realment, la meva sempre deia rellenos. Però bueno. O sigui que aquest serà el plat estrella. 4 ingredients, pim-pam, no sé què, és una cosa fàcil i bona. Vale? La dinàmica serà que anirem parlant i anirem cuinant. Bé. Què et sembla? Em sembla bé. La teva relació amb la cuina com és? Estranya, llunyana? La meva relació és limitada. Limitada? Limitada perquè, el meu catàleg de plats és limitat. Jo faig pocs plats. Paella, truita... Bueno, paella, truita. Pizza. Però pizza fas la massa i tal... Tot, 100%. Perdona, diré més. Tinc un amic que va estar fa poc a Nàpols i em va explicar la forma autèntica de fer-les i, ara ho estem petant a casa amb el nou estil napolità autèntic de pizza i tal. M'està sortint espectacular, però comentaris de, hosti, és la millor que has fet mai i tal. Dic, hosti, doncs
Ha sigut més ràpida, més fàcil, més econòmica que les que feia abans. Pues sí que teniu un Espectacular. mini bagatge a cuina aquí. Bueno, limitat. O sigui, si et diguéssim, ara venim a casa teva i venim dos, Bé. què ens faries per menjar? Si estem celebrant alguna cosa, per exemple, tiraria L'amor a la vida. home, un cabrit al forn, que també se'm dona bé. Uh! Per exemple, amb patateta Cabrit al laminada, cebeta, patateta, cabrit, tal, cerveseta perquè vagi al forn. Bé, això se'm dona bé. I si vull anar a petar-ho absolutament, a quedar triomfar, paella, una paella... Molt bé. I com seria aquesta paelleta? Mar i muntanya, només mar, només Depèn una mica muntanya? dels gustos. Jo sóc molt fan de l'estil, no sé com es diu, però l'estil parellada, o sigui, una paella que no hagis de... sense clofolla, no sé com es diu. L'arròs del senyoret, Per exemple. o l'arròs exacte. parellada, Exacte. no? Que se'l va inventar el senyor Sí. Parellada, que és de cullerada i fot-li. Sí, o sigui, Sense pieta folles. talladeta, però petiteta, la gamba ja pelada, tot molt facilet i molt tal. Sense feina. Sí, jo m'agrada molt aquest rotllo. A casa no, A casa som de, volem la paella amb els musclos, que els has de posar aigua salada, a les cloïsses, els musclos, que has de pelar les barbes i tot el rotllo, les gambes, tallar els bigotis... Són de donar-me feina, perquè total, com que ells no fan res, doncs, ho volen allò carregadet, allò amb tota la feina, però jo sóc més de facilet de fer i de menjar. Molt bé, Bueno. doncs jo portaria una cerveseta amb bon vi amb aquesta, això, Sí, que menys. Molt bé. Però alguna vegada has colat algun plat d'aquests que has comprat, han vingut convidats a casa, has dit, colo aquest plat, us agrada, l'he fet jo... Alguna vegada ho he fet... potser amb croquetes, a vegades, perquè també fem croquetes a casa i tal. Però ja no pares de fer coses. I és veritat, i croquetes i sushi també fem, és veritat. Però ja està, que són 5 coses, Que sis, t'encanto, ja està. però, home, però, No. hòstia, són de molta feina, tu. Però sí que són de moltes, són hores, realment. Però sí, croquetes allò de catering, en plan, t'han quedat molt bé, tal. Bueno, si tu penses això, jo tampoc no t'haig de dir específicament res i de quedat entès o no, si tu has entès el que no és, doncs no Està, cal. ja. No especificar, no? Anar donant la tabada, no, perdona, que m'has dit que tal, no, en realitat no els he fet jo. Bueno, deixa estar, aquesta és una festa, no passa res. No m'hi ficaré. No cal. Bueno, va, comencem. Comencem Vinga. una mica a cuinar, vale? I anirem xerrant. Vale? Mira, ja tenim Un plat? plat i tenim vale. una cassoleta. Vale? Aquí la cassoleta farem el Això és com la màgia, Vull dir, Això és pim-pam, fàcil aquí està. i ja està. Vale? Bon ganivet aquest, Bon ganivet, sí. Llavors el que farem, si vols, és anar traient Ostres. tot el rovell de l'ou i el posarem aquí dins amb cuidadet, molt vale? bé, molt I això ho reservarem. Vale? Molt bé. Això ho fas tu Perfecte. i jo te'ls tallo. M'agraden aquests ous. Bueno, i això, fin de la història. Fin de la història, Vale. gran projecte. Com neix fin de la història? Doncs findelahistoria.com, web de cinema, neix al 2011. Findelahistoria.com. Ja podeu, teniu allà, Bueno, però... ho he dit perquè complementa, no? Però... Teniu info allà, però... Bueno, no per sé, pagar un tren. 14, 15.000 publicacions. 2011, bàsicament un grup de friquis fans del cinema i del Festival de Sitges amb una necessitat imperiosa d'accedir, perquè passàvem la setmana allà al festival i tal, però no teníem accés a tot el festival perquè hi ha moltes coses reservades a premsa, sí? I vam dir, això no pot ser, o sigui, aquí hi ha més fan de Sitges que nosaltres, que venim cada any, que tal, i vam dir, com podem veure el que ens estem perdent, no? Doncs l'única forma de veure el que ens estem perdent és tenint accés, passe de premsa, que se'n diu, d'indústria, no? Què necessitem? Doncs una web de cinema amb un bon recorregut i amb bons collons, que se'n diu. O sigui, el que m'estàs dient és que I vam fin dir, de la doncs ho fem. història neix per entrar gratis a Sitges i a tots els seus entrecijos. Si volguessis dir exactament com és exactament així. No, em sembla Bàsicament. brutal. Però clar, és que estem parlant de poder des d'entrevistar gent fins a colar-te a zones de l'hotel, que no sé què, i clar, tenim algun allò a l'estaf
mega caçador d'autògrafs i aquestes fricades, no? Com a bons friquis del cinema i tal. I clar, doncs, si no tens passe de premsa et limita molt, realment, no? I ho vam aconseguir, et diria que el primer any ja ho vam aconseguir, 2012 ja vam tenir... Tot això va néixer en el propi festival del 2011, o sigui, mitjans d'any. 2011, eh? 2011. Sí, ja són dates no aptes per a millennials, no? 2011. Sí. 12 anys. Estàveu vius a 2011? Sí, hi ha gent que estaven vius a 2011. Increïble, però cert. I sí, ja el 2012 ja vam aconseguir un passe de premsa i des de 2013 fins a aquest any inclòs, que ja hem estat fa poc, hem estat tenint 2 passes de premsa, que no és... Sona fàcil de dir, però no és fàcil de fer, perquè Sitges pues, és el que és. Té una quantitat de peticions de premsa i tal que bueno... I aguantar, també et diré, no hi ha moltes webs d'aquest món, que és un món que es mou molt per passió, quasi, més que, o igual que econòmic, no? Webs del 2011 tampoc penses que n'hi ha tantes. No n'hi ha tantes que aguantin. No n'hi ha tantes, la veritat és que no. Que segueixin allà... I allà estem, Molt bé. Com tot. Molt bé. Llavors, Sitges podria ser, per tu, vull dir, el millor festival de cinema? No, home. No ho sé. Home, el millor festival per mi de cinema haig de dir que és Terror Molins, òbviament, com tu ja saps i no recordaves, i quasi em fiques en un problema, però clar, no, és Molins de Rei, Festival de Cinema de Terror de Molins de Rei, altrament anomenat Terror Molins, perquè vaig estar a l'organització 6 o 7 anys, i és el millor festival, sobretot per estar dintre del planeta, i per estar fora també. Però objectivament. De veritat. Objectivament! És que jo després no puc sortir al carrer, senyor. Home, Sitges ho peta, es rebenta, vull dir, és molt gran, Sitges ho peta, Sitges és massa gran, però i lo maco que és aquell quedadet, aquell carinyo, aquell sortir de Molins les 12 hores de marató que tenen, que això no ho has vist en la vida, 12 hores de marató. Una cosa que no té Sitges, que potser diferencia Molins, és que té un marató de 12 hores. És que és molt bèstia. Que és insuportable. És espectacular. Jo me'n recordo, mira, parlant de cuina, me'n recordo, vull dir, saps què portava jo quan era més jove i anava a la marató de Molins de Rei? T'imagines el típic paquet de pa Bimbo? Embolicat. Es poden dir marques? Tard. Aquí es pot dir que sí. Paquet de pa Bimbo embolicat en plàstic, ¿vale? Repeteixo, de pa Bimbo, No, ja està, pot ser pan rico, no sé, és igual. Aquí pots dir el que vulguis. Però ja està, pots dir el que vulguis, clar que sí. I el típic paquet de pa Bimbo, te l'imagines? Sí, doncs Me l'imagino. el desfas tot, o sigui, treus tot el contingut, intercales salmó, nocilla, formatge, pernil dolç, una altra vegada nocilla, paté, salmó, i tornes a col·locar-los a dintre. Però aviam. A dintre del mateix paquet quadrat de plàstic transparent. Per fer la bossa... Clar, tu vas amb la teva bossa de pa Bimbo, però no és Bimbo només, sinó que són entrepans fets. Però posa entrepans. Havia entès que era pa. No és un sol entrepà així. No. Vale. No, són 12 hores, necessites molts entrepans. Però clar, ara això anar variant, doncs paté, tal, i a més te'ls vas col·locant en ordre de sortida, mirant que els més energètics vagin més cap al final, quan ja són les 5, 6, 7, 8, que ja comences a... Aquí hi ha un estudi, Home, jo abans d'estar entrant en l'estaf de Molins hi havia anat tota la vida a la marató 12 hores. Era un evento fixe per mi, xulíssim, la veritat. I a més també, les pel·lícules també estan realment col·locades sabent això, o sigui, comences amb un bombazo, després un rotllo potser més psicològic o més profund, però les típiques hores que la gent comença a morir inevitablement, perquè s'han arribat allà a les 8 de la tarda i són les 4, no? És quan et fiquen pel·lis d'aquestes de que la gent aplaudeix, no? Festivaleres, que se'n diu de terror de uah, no? I cachondeo i sang i tal. I després hi ha algun bajón més i la bomba al final, i és una experiència èpica, absolutament. Llavors entenc... La marató més antiga d'Europa, perdó, que vull dir. Ojo, De terror. Encara et paga Terror Molins o alguna cosa? No! No, i vull anar a Sitges, vull seguir anant a Sitges, us estimo, gràcies. Sí. Ara han caigut 2 acreditacions a fin de la història.
Gràcies als teus comentaris. És que Sitges està molt bé, però Sitges li és igual el que digui jo, perquè Sitges és tan bèstia, i vaig estar aquest any, és una bestiesa, fa 2 setmanes, bueno, va ser, és una bestiesa, el volum que ha agafat això, és una bestiesa inhumana, però inhumana. Saps a qui vaig veure, per cert? A qui vas veure? Saps el... com es diu aquell tio? El dels noms és un tema ja molt personal, eh? Jo personalment no me'n recordo, però aquell tio que fa de la niña de Rec i del laberinto del fauno i tot això, saps aquell, el botet? Exacte. Al carrer. Aquell que és enorme, que és una Demanant bèstia. menjar en un food truck. Vaig flipar. Pensàvem que demanant menjar pel carrer. No! Dic, home, aquest tio és pel·lícules de Hollywood. Està forrau. Però sí, no, en un food truck d'allà demanant... Però... I el fotògraf li venia per aquí. Sí, clar. Sí, però o sigui, no me l'esperava altíssim. O sigui, ja sabia que era molt raro, molt prim i tot això que té raro, Sí, que és com una malaltia o què? No sé, Sí, és com si té no una ho confirmarem malaltia, no sé ni com- desmentirem perquè no ho sabem, però té com una malaltia, no? Sí. Però és que a més és altíssim, això és el que més em va sorprendre. No, és I que clar, és se'l una veia- bèstia parda. És una bèstia parda, em va sorprendre. Bueno, perdona, però hem picat... Veig que m'has tirat aquí. Què has tirat? T'he tirat cosa aquí. Vinga, va. Hem agafat aquests combrets, Bé. vale? A l'ou farcit li va molt a l'envinagrat. Vale? Sí. I aquí podem jugar amb el que vulgueu. Són els típics cogombrets. macerats en vinagre, no? Sí, el típic. Vale. Enormes, a més, per Sí, cert, ja, aquests són són guapos, enormes, A mi potser no queda molt bé, perquè llavors no puc parlar. Ja, vols que parli jo? Doncs no, deixaré que la gent senti com mastegues, no? Que també Oh, estan boníssims, m'encanten. Bé. Envinagrats els que vulguis. Vale. Les cebetes aquelles van molt bé. Les petites. Les petites blanques Toves, aquelles. no? Sí. Les tàperes. Ah, amigo. Sí. Vale? Tot el que sigui envinagrat, inclús les olives, si t'agraden una mica d'oliveta i tal, tots els envinagrats li queda Li molt va bé, bé, vale. perquè cuina molt bé amb l'ou. Vale? Després hem agafat un iceberg. M'encanta, molt fan de l'iceberg. Sí? Dec ser l'única persona al planeta. La veritat és que sí. Sí. A mi només m'agrada per aquest plat, et diré. Bueno, doncs ja és la primera persona que em diu això. Pues sí. Llavors, m'agrada molt perquè té un punt de cruixent, de quan tu agafes el d'això, es fa crec, llavors, que està molt bé. Llavors, això ho necessitem remenar. Llavors, aquí ens falten 2 ingredients que no he portat. Tal qual. I ja està. Primer dia directe, una mica de Netflix i tal. Dos Vale? milions. Que ara seria una mica de tomàquet sec. M'agrada molt el tomàquet sec, d'aquests que venen amb olis pot, també i sí. tal, no sé què. M'agraden molt els tomàquets secs. Vale. I una mica també de ceba Ceba tendra. Vale. Vale? Perquè també em dona aquest toc així crec, que mola molt. Vale? Vale. Això ho remenem una miqueta. Això tal qual, eh? Tal qual. Però ho remenem una miqueta. desfent ho o vas remenant? Xafant, això volia tal, saber. El que Perfecte. tu vulguis. T'haig de dir que és la primera vegada que veig iceberg en uns ous remenats i com que jo sóc fan d'ous remenats, ous farcits, sóc fan de l'iceberg i dels ous farcits, doncs ja em tenies, vull dir, fantàstic. Me l'apunto, sí. Fantàstic. Vale, doncs anàvem en rotllo festivals. Vale? Festivals? Ja no ens quedarem si un o altre. No cal. No cal. Tampoc barallar-nos amb ningú. Millor pel·lícula que has vist en un festival, ja sigui Sitges, Molins... Una pel·lícula d'aquestes que diguis... Hòstia, aquesta pel·lícula... Ojo, Jo, si vols que et digui la veritat, la millor pel·lícula que he vist en un festival, i no m'agrada dir-ho, perquè no m'agrada dir-ho, però va ser en una marató de Sitges. Va ser una pel·lícula que no era... o sigui, era la pel·lícula sorpresa, que és quan aquestes coses t'impacten. Ja. I Però no t'estic t'esperes parlant d'una marató de Sitges que són d'aquestes de 11 a 12 fins a 4 a 5. Són maratons De 5 hores només? per penya que diu, bueno, però això no és una marató. Però no passa res, jo hi vaig anar, perquè mira. I a les 5 de la matinada, sense saber ni què era, ni haver sentit mai parlar, ni saber què seria, o sigui, bueno, ens van posar i ja està, a Sitges, que Sitges és fantàstic. Doncs pues no, més o menys fantàstic, no ho sé. I no te la diré, encara t'aguanto una mica més. No. Però tenim temps, Borat? Borat? L'has vist? Jo vaig flipar. No sabia qui era elegir, no sabia qui era res de tot això. Bueno, tallem, hem de marxar perquè... Perdona, si algú no ha vist Borat, la primera, vale que després se'n va molt. I a la sèrie se'n va molt, a la de la moda se'n va molt, però Borat la primera, tu no saps què estàs veient, Excepcional. no ho has vist mai, no saps qui és aquest personatge britànic que ja ho va petar a Londres. Si no saps res d'això, com jo no sabia res d'això, a les 5 del matí, en un Sitges, després de veure un vampiro
un vampiro que no es veu perseguint a una dona vella que tampoc no veus per un bosc durant 180 minuts. Arriben les 4 del matí, que ja estàs mort, ja tirant de chupito de fresa, de botella i aquestes coses, no? Allò ens podem I dir et que és foten això. la pel·li festivalera aquesta que has dit tu abans. Sí, Vale. festivalera. Festivalera. Sí. A I et mi va enganxar. aquesta és la que més em va explotar el cap. No és la millor que he vist en festivals, és molt difícil de dir, però aquesta és la que menys m'esperava i més em va agradar, perquè no m'esperava, no sabia què era, no t'esperaves alguna cosa així? No, m'ha sorprès. Està bé. Entenc que l'has vist. I t'ha home, semblat i tant. una basura immunda. No, està bé, m'ha sorprès, simplement. Vale, ara aquí. Vale, això està secot de nassos. Sí, ho estic barrejant, però està sec, eh? Vale, llavors, aquí jugarem amb l'oli de la tonyina, o en aquest cas he fet una ventresqueta, ja que venia un convidat, dic, Ens en gastem una miqueta. ens gastem una miqueta. M'he deixat la ceba del tomàquet sec, però ens gastem la pasta Vale. amb una miqueta d'oli d'aquesta ventresqueta. Vale? Això ens ajudarà a morosir tot això. Molt bé, sí. Vale, i ara comencem amb la farsa, amb la maionesa, amb fer tota la aquesta salsa, vale, que ens ha d'ajudar a matxacar tot això. No ho diré perquè segurament no en tenim, però això acostumarà millor per una forquilla? No. Tenim forquilles, eh? Vols No una ho sé, forquilla? tu què creus? Tu ets forquilla. expert. Jo vaig xafant, però... Tu, una forquilla, aquí tenim de tot. Jo quan faig això, que ho faig, Maionesa. perquè soc molt fan dels ous, soc més de forquilla, Vinga, forquilletes. Tenim de tot aquí, però és tenim aquest nivell, per Vinga. favor. Sí, senyor. 3 culleretes de Impressionant. maionesa. No tinc paraules. Industrial. Avui no ens hem complicat, vale? No ens hem complicat, totalment industrial. Me'n vaig. Però que hi ha alguna maionesa que no és la industrial? Home, la pots fer a casa. Com fent-la tu? Bé, és igual. I una cullerada de mostassa. De Dijon, Per mi una mostassa la millor. ha d'haver molta. La Aquí, millor. a gustos. Molt fan de la Una mostassa mostassa de d'aquestes Dijon. que es noti. Sí, Vale? sí, I molt tot fan. això ho treballarem una miqueta. Vinga. I m'agrada perquè m'està molant això de cuinar amb un convidat, saps? Però jo normalment realment faig poca cosa. Mira. Està bé. Bueno, Bueno, estàvem embolats. Vale, anava a dir, millor de pel·lícula. Dijon o la de les boles? Pots triar Quina la que t'agrada vulguis. més a tu? Jo sóc molt fan, t'haig de dir, de les boles, Com es diu? la No me'n antiga. recordo. Ah, vale. és Vale? Jo sempre tinc de les dues, però a mi m'agrada més la de Dijon. A mi aquella m'agrada molt perquè el crec, aquí també li queda molt bé. Però he pensat que així es quedaria com més fi, més uniforme. Perdona, jo quan sopo amanida, que és 9 de cada 10 dies, amanida com a base, Vull dir, amanida, i un cop tens un bol molt gran amb una mica d'amanida, aquí ja comença el festival, obres la nevera i vas tirant cabassos, tot el que trobes. Cigrons, arròs, albocat, tot el que puguis, tot. Tonyina, tal. Però sempre, quan acabo, ja tinc un plat que pel que pesa ja penses que si te'l menges no dormiràs, que és el punt just. Aleshores li foto wasabi, sempre, Tot? i mostassa de Dijon. Fantàstic. Sempre, I Dos m'encanta. picantons, a més, Cada culleradeta, És un- una llàgrima. I saps què és el punt just? Saps què et vull dir? Sí. Però ho has de barrejar bé, perquè si no ho barreges bé, cuidao, No, et pots 11 trobar... de la nit, menjant i de sobte, ai, Déu meu senyor. Et trobes aquí un Sí, tros sí. de wasabi. Vale, seguim amb el cinema. Vinga. Vale, m'has dit la millor i la pitjor. Ja m'ho has de reconèixer que en els festivals hi ha molta porqueria. És així. Jo he estat a Sitges, he estat a Molins Moltíssima. i et menges bastanta porqueria. Sí, realment. és veritat. És veritat. Mira, aquest any mateix no hi vaig anar jo, però vaig veure comentaris molt interessants de la ballena, es diu, la balena. Però Estava a aquest Sitges. és aquell gordo? No, Ah. no, la del Gordo Cake, que també, no. Aquesta estava aquest any a Sitges i, bueno, la veritat és que... Perdona, aquest any a Sitges, la substància. La substància, però és una Demi cosa. Moore. Demi Moore. Demi Moore, està viva. Demi Moore, sorpresa, spoiler, està viva. Sí? Estàs pensant en AI i 3D rotllo Star Wars? No, és ella en persona, està viva, Demi Moore. Pues ha fet la substància. Estava a Sitges, vaig flipar. Quina barrocada, quina bogeria, molt bé. Molt bé. Bé. Bueno, ja, però et va agradar. Sí que m'agrada. Demi Moore és És el que ha de ser. Ara,
És per veure en un festival, però sí. David Moore sempre és un... David Moore, sempre no, si fa 1000 anys que... Bueno, però és un escàndol d'actriu. És un escàndol, sí, podem dir-ho així. No ha dit la pitjor, És No que va dir la pitjor, no ha dit la pitjor, no ha dit la en un pitjor. No festival, va dir la pitjor. la pitjor, pot dir la pitjor. buah, és que és impossible. És impossible. Però Mira, sí que et puc dir que igual que la millor he dit una de Sitges, la pitjor segur que també és de Sitges. No serà de Molins, serà de Sitges, segur, no ho dubtis, perquè clar, Sitges... Però és que és impossible, fan 300, 400 Clar, pel·lícules. És impossible. Bueno, jo me'n recordo, amb tu, amb una marató d'aquestes de 9 a 4 del matí, una pel·lícula que no passava absolutament res. D'una noia, no una noia que arribava a una platja. Ah, és la dels mons? És la que xupava de les una cosa? llunes? Uf, m'està sonant això que dius. Era com, es trobava com una mena de cargol Oh, a la platja. favor. No és la d'Altra Luna? Començava a olorar, i després a llapar, i després a dormir amb ell. Oh, no em sortirà el títol. No sé, no No me'n sé si és no, la de no. la lluna aquesta que et dic o... Va ser bastant esperpèntica. Però bueno, Sí. però que aquestes com moltes, sí, sí. Sí. Realment els festivals, clar, han d'omplir amb molta cosa. Clar, és que fan un fotimer de projeccions, és impossible, no hi ha tantes pel·lis. Vull dir, el món no és tan gran com perquè hi hagi 500 pel·lis espectaculars a l'any de Cada ciència-ficció. Cada any. És impossible, tio, és que és impossible. Vale, llavors, el teu gènere preferit, El meu gènere preferit? jo crec que està claríssim Sí. que és el de romance, Comèdia romàntica. comèdia romàntica. És Em queda difícil de claríssim. dir, és difícil de dir el meu gènere preferit. Però no seria el terror, t'haig de dir, No? No. No. Però aniria pel suspense o una mica així. Si vols, ens la barres entre thriller, no sabria dir-te, thriller, intriga, comèdia, no? Acció, no? I quasi tot menys terror, realment, Vinga, va, dues preguntetes i anem a Com per ho la veus, secció. això? Fa bona pinta Està o no? perfecte. Sí? Jo crec que això ara el que necessites és una mica de reposar. Jo sí. Està Jo- supertreballat, jo, és ja, que has fet una sí, cosa espectacular. reposar. L'Aix Bueno. m'ha tallat a Julianeta i tal, perquè després presentarem el plat. Vale? Cine, tu segurament has vist molt cine. Llavors, m'has de dir el millor cine de Catalunya, o Barcelona, o Catalunya, dels cines d'aquells que dius, "Buah, és que és espectacular." Físicament? Sí, com a experiència al cine. Buah, és molt difícil. És molt difícil, te vaig a dir ara mateix, així de fàcil, però clar, és difícil, Vull dir, depèn de què és el que valori cadascú. És igual, el teu. Vull dir, El meu, doncs... aquella sala que tu disfrutes, que et Jo t'haig sents de dir, còmode. et puc dir, el cine que vaig més és el Verdi. També t'ho dic. I és I el m'agradaria aprofitar per demanar que si un va a hores tardies on hi ha molt poca gent, no sé com es pot fer perquè les crispetes segueixin cruixents. No és fàcil. Digue-ho. Entenc que no és fàcil perquè encara no ho han aconseguit. També és just dir, clar, si tu vas allà, jo vaig, demano crispetes, entro a la sala i estic sol, clar, com ho han de fer perquè estiguin recent, no ho sé. Però aquí ho deixo i aprofito ja la plataforma per, no? És que és un què, les crispetes del cine fan molt, és essencial, o sigui, essencial. Però no, ara mateix per mi, jo visc a Barcelona. Visc a Barcelona, la millor sala és, sens dubte, tristament és dir-ho, però és la sala IMAX de Diagonal Mar. Jo anar al cinema o asseure't en una butaca de cuir amb un respatller per tu, els dos per tu, perquè cadascú té el seu, on tens una tauleta que es desplega com si estiguéssim a l'institut i on tens un botonet damunt avall que pots estirar, aixecar les cames, reclinar la part de darrere, és que això, a part d'un pantallote i un I Dolby això és cine? O Atmos... sigui, aquesta gran comoditat, allò és cine? Allò no és cine, això és cine a la mil! A la nit. Si és que es pot dir. perfecte. M'encanta. A mi, jo tot, sempre que puc, clar, perquè és que estàs allà, estàs en la glòria. En la glòria. A part, és un lloc d'aquests que si vols nuggets
Frankfurt, nachos, el que tu Això vulguis. seria tot un capítol. Carta blanca. carta Menjar blanca. dels... Jo no sóc molt de nachos, nuggets, tal, allà al cine. Jo sóc més de passar abans pel Kentucky Fried Chicken i endur-m'ho per quan m'acabi les palomites. Però bueno, Doncs ja molt quilòmetre zero. Quilòmetre zero, totalment. Totalment. Molt bé, abans, i per últim, per tancar una mica la seccioneta, i el pitjor cinema? El pitjor cinema és difícil de dir perquè per mi ho marquen les butaques. I clar, tots sabem quines butaques hi ha a cinemes com el Verdi, que ja he dit. Però t'haig de dir que feia molt de temps que no trobava unes butaques més incòmodes que les del Verdi. I no era un cine, faig trampa, però era el Teatre Borràs, que hi vaig estar ahir o abans d'ahir, i vaig al·lucinar. O sigui, Sí? Vaig al·lucinar. Unes butaques que, clar, estàs atent al que està passant, però perquè estàs allà incòmode i tirat cap endavant a punt de caure endavant, a punt de projectar-te. Jo estava a l'amfiteatre, a la part de dalt. I són així, no hi ha millor forma d'asseure's que aquesta, és el que hi ha. Hosti, vaig al·lucinar molt. Vaig pensar, mira, quan vagi al Verdi, doncs igual ja no em semblarà tan malament. Molt bé, doncs tancant això amb les butaques del Verdi, les butaques del Borràs. Del Borràs. Sisplau, Borràs, fem alguna cosa amb aquestes butaques d'amfiteatre, que si no el Jordi no està a gust. Personalment, Us deixo pas ara amb una secció que serà fixa, amb una secció que serà molt xula, amb una secció que, si heu fixat, ja aquí hi ha pistes vale, de qui la farà, i no podia ser una altra persona més especial que mon germà, que ve a fer una secció lligada una miqueta, que l'expliqui ell. Sergi, Canfelán, sisplau. Opa! Ara fem una coseta, que és passar el micro. Micro aquí, cadeneta, a la cadeneta. Ens falta una mica de... Fantàstic. Encantat! Encantat, Jordi. Encantat! Jordi. Jordi, Jordi. Jordi. Que formal, això, Jordi. Us deixo, disfruta la secció. Molt bé, molt bé. Tu, escolta, abans de començar la secció, per què el Pebrot no... Bueno, perquè ja que ara que el Víctor ha marxat, no? Vinga, va. I podem parlar lliurement, no? Saps que nosaltres participàvem tota la vida en un concurs de paelles que feien allà a Fort Pienc. Sí, claro. Mític concurs. Que havíem lluitat un contra l'altre, s'ha de Tu li dir. pots dir lluitar. Bueno, jo Ella es pensa competia, que tu ella es participaves. pensa- aquí no se passa volia res. arribar jo. Vull dir, clar, jo venia preparat, llest, a tope, i tu passaves per allà, en l'estat que sigui ja de Venia cansament. S'ha de... No volia dir la paraula ressacós, perquè quan un encara... Hem de treure... Quan és molt aviat, un encara no ha arribat a la ressaca, vull dir, bueno, Podem recordar aquell moment de moment? venir-me a buscar a casa. perquè hi havia concurs. Sí, Que veritat. hi havia concurs. Sergi Pradorms i jo així. Així no es pot competir, nosaltres Bueno. anàvem donant-ho tot. I allà, doncs jo era pinche, el Víctor, evidentment, era el xef, i jo era pinche, i la meva obsessió, perquè clar, ell m'anava insistint que la paella de portar pebrot. Sí, verd i vermell, és així, sí, jo també faig amb pebrot Un ara. sofregit. Clar, pel sofregit. Sofregit, porta Però pebrot. la meva obsessió era que tallar-lo tan ben tallat Que no es notessis. notés, perquè jo la típica paella amb un catxo de pebrot, jo és que no puc. Em Però talla el rotllo. però si el talles bé i fas aquell bon xup-xup de sofregit... Ha de ser un bon sofregit tal fins que ja és un sofregit, ja no és pebrot Però tal, tot i tal. així no ens agrada. Jo no. I pensa que permanentment a casa meva Fuà. entro i aquella olor de pebrot al forn, allò, no sé com es diu, Bueno, Escalivat ja escalivat, el pots fer farcit... horripilant, no m'interessa. Home, el farcit amb No carn, m'interessa. així obert, amb un picadillo de carn amb formatge per Jo no ho sobre... veig. Jo Si no no ho ho heu veig. fet, boníssim. No ho Se li veig. agradarà, però boníssim. No. Bueno, verd, El pebrot verd, el mateix. home, Bueno. i el típic entrepà de salxitxes... Que t'hi posen pebrot verd. Amb pebrot verd? Ja ho sé, vaya locura, però qui fa això? Per favor. De veritat, Bueno, de veritat. no entrarem en aquest tema. No, no. Bueno, Que, Fàcil. veig que portes unes targetes molt xules he que fet el unes company targetetes. no portava. El meu company Molt ja bé, no? m'ha tirat tota la cavalleria per sobre, m'ha dit que jo no tinc targetetes, que tal no sé què. Bueno, em sap greu, no hem arribat a aquest acord, però bueno, com que la secció es diu no fotis la gamba, Bé. doncs m'he fet un cartellet perquè es vegi clarament. Bueno, M'agrada. aviam, aquí en no fotis la gamba hem intentat buscar, diguéssim, relacionar coses del convidat, vale? Amb coses que puguin ser
o de disseny, o visual, o... Ja pateixo. Una miqueta de tot. Una miqueta de tot. Doncs, en aquest cas... Hem vingut a jugar, no? Hem vingut a jugar, efectivament, Vinga, va. hem vingut a jugar. I farem un petit joc, Ai, mira, això per parlar. un petit joc. Llavors, jo he portat aquí uns cartells de pel·lícula Ai, Déu meu. Ah, sí, que els hi falta informació. Aquí, m'agrada. Que els hi falta informació. Molt bé, venim a fer el ridícul. Vale? Disposat. Llavors, jo crec que t'ho he posat molt fàcil. Et sorprendries? Vinga. En sèrio? Provem-ho? Clar, Provem-ho. ojo. Terror... Bueno, Ai, ai. anem a veure. Va, anem a per la primera. Què et sembla? Molt bé. Què és el que... De què va? Anem a per la primera, va. Ai, meu senyor, va. Vinga, primer comencem per... Aquí, aquesta càmera? Estem a aquesta càmera? Jo puc veure o no? Ara t'ensenyo, Vale, primer el públic, vale? per si Tenim això, mirar, tenim mirar. això. Vale, què és aquesta pel·lícula? Home, per favor. Què vols dir? Quina pel·lícula és? Quina pel·lícula és? Evidentment, és... Tauró, en català? Tauró en català? Sí. Molt bé. Com seria en anglès o...? Boníssima. Tiburón. Tiburón, efectivament. Aquí està. Claríssima. Un clàssic absolut. T'ho he posat molt fàcil, aquesta. Sí, perquè aquesta és icònica, aquesta imatge. Sí. Fantàstic, mira, te la deixo per aquí, va. Moltes gràcies. Vinga, següent. Càmera, aquí ho tenim. Aquí ho tenim. Públic. Cerco. Jo et diria... Pan comido. Es pot dir això? El silenci dels anyells? Com el silenci dels anells? Anyells? Anyells. Altrament dit, el silencio de los corderos? De les corderes. Efectivament, sí. Silence of the Lambs. Boníssim. Molt boníssim. bona. També, vaya Home, fricada. clàssics. Clàssic total. T'he ficat una miqueta de T'haig clàssics. de dir que aquesta pel·lícula, jo em vaig llegir el llibre, em va xiflar, i quan la vaig veure, hosti, quina talla de rotllo. Perquè no m'imaginava la Judy Foster, evidentment. Això... Oh. Clar, perquè jo m'havia imaginat una altra cosa. I em fots allà la Jodie Foster i dic, però esto què és? Però si aquesta pava és baixeta, és rosa... Que no tenia res a veure... I en cap, el llibre és espectacular. Judy Foster... No, molt bé, no. Ah, molt bé, molt bé. Les pel·lis molt bones, però Vale, clar, aquesta, ok. si tu no l'has vist, no la miris, llegeix el primer llibre, perquè a mi em va xiflar. Però clar, ja em vaig fer una idea. Això és el que passa quan llegeixes el llibre abans de la pel·lícula. Clar. Bueno, ja diuen, no?, que hi ha molts cops que el llibre és millor que la pel·lícula. Si la pel·li és bona és que el llibre és espectacular, sí. Efectivament. Vinga, seguim. Te les estic posant molt fàcils, bé. La veritat és que ho Te les agraeixo, estic posant molt fàcil. Aviam veure què és. Aviam aquesta. Tenim per aquí això, tenim per aquí això, i tenim per aquí això. No m'ho crec que m'hagis posat aquesta fricada. És possible? Això sembla... Però no pot ser, sembla alliberat a Willy. Efectivament! En sèrio? Efectivament! Què és això? Què és aquesta? Em fa vergonya. Mira, Em fa vergonya d'encertar. Per fer-te la secció he començat a buscar pel·lícules, i t'he de dir que dic, l'he vist i dic, No pensava que faria el ridícul encertant. No pensava que faria el ridícul encertant. Déu meu. Bueno, vinga, vas molt bé, eh? Vas molt bé, mira, aquesta també te la deixo. aquí, Alguna que t'ha agradat, fallaré, ja ho Que t'ha agradat, que t'ha agradat. Jo crec que te l'estic posant molt fàcil. Bona llàgrima, a veure, té lo seu, a mi. Té lo seu. Tota pel·lícula que provoqui sensació, estic a Té favor. lo seu. Vinga, va. Següent. Ai, ai. Vinga, clàssics dels clàssics. Ai, ai. Clàssics dels clàssics, senyors, clàssics dels clàssics. Clàssics dels clàssics. Uf, home, aquí jo em llançaria a Casablanca, perquè has dit clàssic dels clàssics. Estàs segur? No. Podria ser el halcón maltés o... Qui és ell? Em sona molt. I a més has deixat Academy Award winner. Em rendeixo! Comodín! Et rendeixes? Et rendeixes? Público! Et rendeixes? Em rendeixo... Espera un moment! Em rendeixo. No, un moment, però vull dir, perquè dic Casablanca tu has fet cara que no és. Un moment. És així, s'entén que no és Casablanca, no? A veure, un moment. Humphrey Bogart, ostres. No, em rendeixo. Et rendeixo? Sí.
Casablanca. Però què ets cau? Es pot dir cabron? Casablanca? Clar que era Casablanca, però m'has posat una cara! Ah, perdona, aquí hem vingut a jugar, tu l'has cagat. Ah, si me la contes com a cagar? Això ha sigut brut, Home. brut. Aviam, Trampa. content com a cagada? Àrbitre! Content com a cagada? Que ho diguin al xat, per favor. Digueu si el Jordi l'ha cagat o no l'ha Heu vist cagat. la cara que ha posat quan jo dic Casablanca, que era evident, però clar, dic, hosti, han fet més pel·lis, tal, Ha segur. dubtat, perquè, ha dubtat. Mira, te la deixo aquí dubtat, també. he Te la dubtat, deixo aquí. tens tota la Vinga, raó, he dubtat. va. Següent. Ai, ai. Aquesta jo crec que té la seva gràcia, vinga. Tenim per aquí, tenim per aquí i tenim per aquí. Ostres, Ostres. ostres, Ostres. sí. Sí, em sona molt, però el que m'està venint no és. M'està venint Manhattan, però no és. O és el... O Manhattan, o aquella del tio... The Running Man o una cosa així. Haig de dir una, ja me l'has fet abans, no me la colaràs una altra vegada. Òbviament. Pues dic Manhattan. Tot i que Manhattan. no és, òbviament no és. Però dic Manhattan. Sí. No, home, no, això és rock, en sèrio? Ja em sé quina bufetada més grossa. Ja estic patint. No contestaré whatsapps d'insult aquesta nit. Ja aviso a 4 persones que ja sé per on. L'ha fallat. Vinga, Que sàpigues que tinc un col·laborador de Fin de la Història que ha estat a la ciutat on s'ha gravat això sí o no? i s'ha fet fotos pujant les escales perquè ell fa una secció molt xula que és com de fotos de la pel·lícula, no? Frames de la pel·lícula i la foto en real dels llocs autèntics on es va gravar, no? Boníssim. Movie Locations, estan a Instagram també. Movie Locations. I de Fin de la Història. I sí, i ha estat allà i, bueno, aquest home no cal ja, no cal ni que m'escrigui ja, perquè ja sé el que em dirà. Podem continuar. Hem perdut un amic? Hem perdut un seguidor. Segurament, sí. Vinga, va, última. Va, acabarem a dalt. Tenim fe. Fàcil, perquè el contingut crec que és molt fàcil. Vinga, va. Fàcil, perquè Som-hi. crec que és molt fàcil. Home, sí, des d'aquí Molt ja ho fàcil. estic encertant. Molt fàcil. Home! Diria que és de les millors pel·lícules que he vist els últims anys. Mega fan. Sí, Megafan. Jo també soc megafan. Sí, és Megafan. boníssim. Sí, és boníssim. Em sembla brutal. És Wolf of Wall Street, el lobo de Wall Street. Efectivament. Boníssima. Efectivament. Boníssima. Aquí el tenim. Quina pel·lícula. Molt bé. Bueno. Escolta'm, m'ha sorprès. No, m'ha agradat aquesta secció. M'ha sorprès perquè m'has fallat un parell que pensava que les tenia... Pensava que podia encertar o fallar, però, hòstia, encertant Liberat a Willy m'he posat en ridícul i fallant Rocky he enfonsat la meva carrera i les meves amistats, amb la qual cosa... Sempre podem dir que ets un especialista en terror. Sí, sempre podem dir. I ho deixem així, com que, bueno, me curo Si de tal... necessitem salvar la cara, sempre ho podem dir, però la bufetada és espectacular, Rocky, molt bé. Mira, ja que estem en pel·lícules, dintre de que he estat buscant així cartells i tal, he tingut la curiositat. Des de 15 gràfics fem molt de merchant. Merchant, samarretes, tal, fem el que sigui. He pensat, quines són les pel·lícules que més merchant Ostres. han vengut de la història? Buf, és difícil de dir. Me'n podries dir alguna o què? He fet així... Has googlejat? He googlejat, Hòstia. he buscat, ho he mirat. T'he de dir que el rànquing final me l'ha fet ChatGPT. Només et diré jo. Sempre. Perquè hi havia moltes coses diverses en el Google. Masses coses, tal, i dic, bueno... A mi em ve al cap coses tipus Cars, coses tipus... No vas malament? Sí? No vas malament? Coses tipus... Hi ha una que és claríssima. Potser Transformers o coses Transformers així. també entra. Transformers també entra. No sé si...
Clar, penso més en sagues, no? Perquè hagin recaudat més, no? Bueno, un Frozen o coses d'aquestes rares, no? Mira, Frozen Walt Disney és de... És que aquestes gent són els reis del merchandising. de les que més, però crec que t'estàs deixant M'estic deixant coses. com la reina. La reina del merchandising. La reina del merchandising, crec que t'estàs reina del deixant. merchandising. Sí, te l'estàs deixant. I és una no és una pel·lícula per nens? La poden veure nens, si volen. La poden veure nens, però no és enfocada a O nens. sigui, no és enfocada a No és nens. un Disney, per dir alguna cosa. No és... Bueno, Bueno, ja, ara Aviam, tot és Disney. Ja ara ho és sé. Disney. Vols dir alguna tipus superherois o alguna cosa així? Estic intentant... jo crec que me'n vaig una no? miqueta Merchandising. més cap allà dalt. Més cap allà dalt. Més cap allà dalt, merchandising. Què vol Més dir cap allà dalt. Merchant entren... samarretes... Ninos, samarretes. Star Wars? Star Wars. Que ets llest. La number one. Que ets llest. La number Clar, one. clar. La number clar. one. Però és que ho han fet molt bé, perdona, jo quan van sortir les noves, jo li dic noves i es nota que sóc vell, però les últimes, per dir alguna cosa, i me'n vaig amb els nens en una desfilada d'aquestes de Carnestoltes, allà al meu barri, i veig nens vestits de Kylo Ren i al·lucino. O sigui, al·lucino. Dius, si aquesta uau. gent van sablar amb uns pares, em van sablar a mi i ara sablen els meus fills. Vull dir, són uns genis del màrqueting i del merchandising. La veritat és que sí. La veritat és que sí. Sí. veritat és que Doncs mira, una miqueta el rànquing que teníem, Sí. que n'has dit algunes, però mira, Star Wars, Sí. Harry Potter, Hòstia, bona també. Harry Bona, Potter, també. molt de mal, amb els llibres també, clar, els llibres també... Perdona, vaig estar a entren- Harry Potter Exhibition al port de Barcelona, vaig al·lucinar. I què tal? Pues una fàbrica de bitllets. Perquè, evidentment, les entrades eren caríssimes i pensaves que ja era un desembolс important, però no tenia res a veure amb el que et gastaves a la botiga després. Brutal. O sigui, és doble acció, Sí, és però doble acció. t'haig de dir, hi ha una Però botiga- més l'experiència, dius, bueno, m'he deixat la butxaca aquí, però bé. És Galeries Maldà, es diu? Hi ha una botiga Sí, correcte. temàtica, tot Harry Potter, espectacular. I vaig estar no fa gaire amb els nens i vaig al·lucinar. I també vaig tornar Vas anar amb l'extra de Nadal. el merchandising és el que és. Pues sí, mira, les que m'han sorprès era Transformer, que no pensava que tingués tant d'imbo, però Transformer, ojo, Pokémon Hòstia, clar. és potent. Sí. La que m'agrada que estigui aquí molt és Jurassic Park. Hosti, que això Jurassic Park. qualsevol Quantes menor de s'han vist? 18 anys no sap el que és. S'han vist moltes samarretes de Jurassic Park, gorres... Sí, dona molt La gorra de L'original. Stranger Things. Stranger Things també ha fet bastant Ojo, merchandising, és Ojo, veritat. ojo. És veritat. Minions. Què me'n dius de Minions? Minions, pues, que les he vist totes més vegades de les que m'agradaria, tant les de Gru com les de Minions, sense parar. És una idea molt bona, Sí, és una idea molt bona. la veritat. I res, Batman seria una de les últimes Clàssico, que hem sí, tret. però és molt icònica. I Frozen, que ho va patar fort. Són de bufetada. Però Cars, has dit Cars? Cars també està un dels rànquings que he estat buscant, també Cars està sortia en el Cars. meu rànquing de gasto familiar també, de merchandising. per mi també, Jo, per els mi- meus nens, clar, tu saps la quantitat de cotxes que hi ha, i a la 2 són més cotxes nous, i a la 3 més cotxes nous. I clar, jo tinc un calaix. Els meus nens tenen un calaix ple de cotxes de Cars, i clar, però és que estem parlant de que som molt llestos, tampoc em podia avorrir, però jo tenia cotxes de joguina quan era petit, tenia un calaix ple. Jo tenia un fotiment. Però clar, aquesta gent van ser tan llestos Fotim. com per dir, com podem o sigui, endur-nos Que es nosaltres venguin- aquest pastís. Que es venguin més cotxes Clar, encara. però clar, tothom en ven de cotxes, qualsevol ven cotxes, sí. Home, no, ma mare, els ulls. jo ma mare recordo que em Tan comprava senzill. el típic col·leccionable d'aquest del quiosc, Sí. del de així s'ha dit. setmanalment, És un segurament món- era Planeta Agostini o alguna cosa així. Vull dir, És un món clàssic. trilladíssim, però clar, com fas diners amb això? Amb els ulls. O sigui, de sobte, tots els cotxes que hi ha, Humanitzar. els nens ja no els volen. Volen Humanitzar. els de Cars, que els venc jo. O sigui, brillant, brillant. Sí. Bueno, jo abans que entri l'altre, que torni a entrar el jefe, jo vull ser una mica canyero. Escolta'm, al cine, hem anat a les butaques del fons a fer maldats o no? Podríem dir que sí, però també el de les maldats no és el que tu et penses. Oh, Perquè tu ets un tio dement... Una miqueta, sí que tu ja et veig. Bueno, Et puc dir molt breu, fa molts anys, evidentment, tots hem sigut joves, a Sitges mateix, per exemple, perquè això a Molins no passa, no? Però a Sitges mateix... a Molins no hi ha secció final, no hi ha naps, no hi ha les butaques finals, no existeixen.
sí que et puc dir, com a anècdota graciosa, clar, en una pel·li de terror sostingut, de tensió, de tal, de silenci, de tal, si tu estàs no gaire a prop i tens la mala sort que pel que sigui, no sé com, has acabat a dintre de la sala, a mitja pel·lícula, en aquest cas, una ampolla de vidre, de xupito de fresa, no? Xupito de fresa. Xupito de fresa en ampolla! Dius, bueno, érem joves? Sí. Però l'ampolla dona aquest carisma més com sofisticat, Què no? passaria si se t'escapés aquella ampolla i fes No. tota la sala rodant, I peta al final. fins a... Afortunadament no, perquè ja arriba a una velocitat que Oh! Esperàvem aquella rebentada però al clar, final. imagina't allà, no? I amb el... I què dius? Però lo bo és que qui ha sigut? Algú de cap a darrere. Però clar, Però no hi ha el que està aquí pensa que és el de darrere, el d'aquí, el de darrere, el d'aquí i el de darrere. Efectivament, i el que tens a davant se't gira i et diu, Pau, tio, t'estava esperant que me la passessis, no? Tio, passa-me-la. Res, joventut. Bueno, què? Pinta Enllacem bé, això o no? no? Pinta bé, sí. Diem al xef que entri. Vinga, Vinga, va, xef, som-hi, va, que t'esperem. Que t'esperem aquí. Molt bé. Vinga, va, que t'esperem aquí. Molt gran secció, eh? Sí, o? T'han fotut molta canya amb Rocky. Sí, merescuda. El xat ha saltat. El xat ha saltat. El xat ha saltat. Sí. També... No passa res, un parell de dies desconnectat de tot i haurà baixat l'Òscar ha acertat a la primera Star Wars com a merchandising. Vale. I després un comentari bastant graciós del Josep Maria, que el cinema és una pèrdua de temps, una activitat passiva, inactiva i que no serveix per res. Passiva i inactiva, perdona, si no ho fas mentre estàs a la bicicleta estàtica, que és com ho faig jo a casa meva. O si no estàs amb una ampolla de xupito de fresa. Sí. Exactament. Bueno, va, farcim. Tècnica. Vinga, va. Vale. Un cada un. Millorable. Farcir ous. Tens allà, vinga, va. I mentre farcim Vinga, va, ous, farcim. anem a fer una bateria de preguntes. Ostres. D'acord? Vinga, va. O sigui, comencem. Va. Vinga, va. Ara no pots... Que he de començar jo, que solo m'he menjat un papiní. Ah, La tècnica és important, Vinga. senyors? Aviam, quina és... que estigui farcit, però no... Tot ell, no? O només la part de baix? Ah, veus això? Jo el faig tot, sempre. Tu el fas tot, Sí, eh? Jo no, sí, jo sí, sempre sí, deixo la part blanca. Què No, fem? no, Ou no. només al forat o tots? Tot. No, Fem mix, fem mix. anem a fer dos. De tot, vale. I després posarem... Compararem. A Instagram posarem, aviam qui li agrada més. Vinga. Tot farcit. Va a gustos, sí. Va a gustos, vinga, va. Doncs vinga, va, pregunteta. Primera pregunta, Curteta, va. ràpida i al pie. veure. Ingredient que no et pot faltar a casa. Nevera / rebost. Allò que diguis, això sempre ho compro. Com ja t'he dit que jo sóc molt d'amanides carregades a la nit, doncs l'alvocat. A mi em sembla que anima una amanida, però de forma l'alvocat. fantàstica. L'alvocat, eh? Hòstia, Sí. un dels productes Sí. menys ecològics. Or verd, sí, absolutament. Menjar-lo aquí és com trepitjar... Sí. Trepitjar tot el que té un valor de proximitat, el que tu vulguis. I un ingredient que no suportis? El pebrot. Plat preferit? De la cuina catalana, eh? Plat preferit de la cuina catalana, els canelons. Sí, molt fan. Sí, aquella cara que et posa el cambrer de... Què demanes, menú infantil? Doncs pues sí, jo sóc de canelons de primer... menú infantil són macarrons i macarrossada. I escalopa, sí, jo molt fan. Però és que els canelons... Canelons. Qui no menja canelons? I qui no els hagi provat, per favor, ja farem un dia una secció Home, de qui no ha canelons. provat els canelons? No sé si el podrem fer aquí, però... Però què dius? Sí, home, sí. Anem a fer un emplatat molt quiche, eh? El teu vici culinari, o sigui, aquella cosa que diguis, és que aquell entrepà, nocilla amb salmó, tal, no sé què, no sé, algun... Home, m'agrada molt la paella i la paella, el que et dic, aquest estil del senyoret que tu deies, o la típica, aquesta que he après fa poc, de clàssica, com es diu, Què, l'arròs caldó? que és amb formatge fos i... El milanès. Milanesa, molt fan. Ostres, com estem. Perquè també és el senyoret, per dir d'alguna manera, però és L'arròs molt milanesa, que és un plat molt de Barcelona.
Molt fan. Truita. Amb ceba o sense ceba? Amb ceba. Amb ceba. Amb ceba. Bé, Sempre. Amb quin famós o famosa t'aniries a fer una cardolla? Una botifarra en seques? Uns ous farcits. Farcits. Jo, si són coses de poble, em ve al cap gent que etiqueto falsament, segurament, de poble, com saps, un Peyu o un Quim Masferrer, no? Segurament és fatxada, però, no, el rotllo, no, de la terra, tal, no? Et dic, no els conec, vull dir que pot ser que no sigui així, no? Però sí, fer un bon fricandó amb el Peyu que el Quim Masferrer et porti en aquell poble on va provar un estofat que feia la iaia de tal que flipes, és com, uah, el grial, no? El santo grial del fricandó. Absolutament. Doncs mira, ja que parlem de cuina catalana, un restaurant de cuina catalana. Sí, home, fàcil. Fàcil perquè és una espècie en extinció, una miqueta, Almenys Sí, estem fotuts, Estem fotuts de cuina catalana, Això podia ser un... Barcelona, estem fotuts de cuina catalana. Estem fotuts també de l'estil clàssic. També n'hi ha de nous que... Sí, versionadet el típic de tota la vida van caient. Però jo en tenia diversos allà a Gràcia, n'hi havia 3 o 4 que havien anat molt i pum, queda un només a Torrent de l'Olla, que no recordo com es diu, però els altres 3 que havien anat ja no hi són. I per tant et diria un que vaig bastant, que està a la Pobla de Lillet, al costat de Guardiola de Berguedà, que es diu Cal Periques. Cal Periques. Cal Periques. Apuntem Cal Periques. Cal Periques o Cal Pericàs? Cal Periques. Periques. Espectacular, Periques. espectacular. La Pobla de Lillet, sí, passat Guardiola, allà passat el túnel, el desviu cap al túnel. Claríssim, Del allà, Cadí. tombant a mà dreta. Segueixes una mica del túnel del Cadí a la Pobla de Lillet. Hi ha un pont, D'estos. és un poble espectacular, Periques. maco. Però tenen just allà aquest, que és un clàssic del fricandó, els canelons, el tal, espectacular. Les preguntes cortites al pie les fa molt bé. Jo soc molt de cortita. Les fa molt bé. La pilleta, així amb ritme. Pim, pam, vinga, va. Quin plat t'has menjat només per compromís? Allò que diguis, mira, me'l vaig menjar perquè era el primer dia amb la sogra i la sogra em mirava o alguna cosa. Busca el bon arxiu, dona'ns alguna Ara tampoc vull tontada. faltar, perquè no sé, això em pot acabar, però home, bueno, en aquest meu cas la sogra és d'un estil de menjar molt sa, molt treballat i molt tal, que no acostuma a quadrar amb el meu, amb la qual cosa, quan vas allà, evidentment, el que hi hagi, tinguis sort, i si no, no la tens, no la tens, no pots fer més Però que això. allò que dius, vaig menjar un plat que vaig dir... Una vegada que he sigut en plan, amb no puc amb això, i va ser, bueno, perdona, ja que és rapidita i al pie, no? No, una vichyssoise, per exemple, sí que m'ha passat de dir, però això què és? No? Vull dir, provar i dir, perdona, està fred, tal. No, és així, però és que a més està fred i té mal gust, saps? I a més és blanquinós, com que em tira enrere, no? Tu has vist Alien? Què és això, no? Jordi, per favor. No, és així. Bueno, vale. Però jo també t'haig de dir que jo soc dels que estirava tota la tarda quan anava a l'escola, 5 hores, sense pati, sense classe, sense res, després de dinar, perquè no m'acabava a la maleïda sopa de verdures. Em deien, doncs fins que no te l'acabis, aquí et quedes. I aquí em quedava fins a l'hora de marxar. I l'endemà me la tornaven a posar. Amb 2 ous. Sí, amb Farcits. 2 collons, aguantant. Una mica tossut. Aviam, l'all i oli, què? A casa què? Mortaret o batadora? Pim-pam, no? Batadora, no tenim edat. Però hi ha algun cop que fas all i oli així... Amb morter? Amb morter? Home, mai. Mai. Fantàstic. Mai. Fantàstic. I què ets més, de vermut? Tot i que soc mega fan de l'allioli, també t'ho dic, Què ets més, de vermut o de tardeo? De vermut, que es converteix en tardeo. Bé! Aquesta és fàcil, aquesta és Ens agrada! Ens agrada! Vermut sense pressa. Ens agrada! Lo millor. Esperàvem aquesta resposta. És el millor. I última. Ai. Freguem l'all al pa amb tomàquet? Mai. Mai. Però si ets fanàtic de Mai. Però clar, vull dir, aquí hi ha la tècnica Però aquella l'has provat de... o no? Mai, pa sempre o torrat o congelat, perquè llavors passes el tomàquet d'aquesta sucada de penjar que es diu. Congelat. O congelat o torrat, si pot ser. Per què congelat? Perquè rasca. I després el deixes que... El descongela. Però Però s'estova. No s'estova. S'estova una mica, però perquè s'ha d'estovar. O sigui, jo, el tomàquet mega rascat, però all no.
No. Ara el tomàquet, allò, fins que tens... Saps que tens la pela... Pa amb tomàquet. La pela suelta al dit, que t'ha quedat Aquesta perla. perfecte. Pa amb tomàquet congelat. Ens quedem amb aquesta perla. Jordi, No et vull dir, hi ha fricades, hi ha gent friqui que l'unta per les bandes. Això Això és ja és un altre veritat, tema, també. un gustasso. No, un plaer. Moltes gràcies. Un plaer. A tots vosaltres espero que us hagi agradat. I ara, el dimarts que ve estem una altra vegada aquí. Dimarts. Un convidat Dimarts. que serà... No us el penso dir. Esteu atents a les Tela, xarxes. tela. I hem començat aquí i només podem anar cap a dalt. O sigui que, Això és veritat. Jordi, moltes gràcies per A haver vingut. vosaltres, hòstia, Ha gràcies per sigut un convidar-me. gust. Un plaer. Espero que us hagi agradat. Escriu-nos a comentaris a veure què us sembla. Si heu trobat algun fallo, algun error i tal, eviteu-lo. O sigui, només donar-nos ànims a tope. O sigui, què, provem els ous o què? Pues sí. Un ouet Quin i drink? cap a Doncs casa. sí, Quin doncs sí. Quin ouet. Jo, un de plaer. Jo el dret. vale. Jo el dret, vinga, va, jo el Va, dret. va. Som-hi. Salut. Salut. Salut i ous. Salut i teca. Ens veiem en pròxims vídeos. Dimarts que ve. Però que està bo, això, Està bé. Està bo. Està bé. Està bo. Ja tanquem el micro ja. Bueno, Jordi, Un gustasso, gràcies per venir, Home, no. Gràcies per venir. Encantat, encantat. Haver vingut. Molt bé. M'ha agradat no saber molt el que venia i, hòstia, m'ho he passat molt bé. Moltes Em gràcies. portat... Home,